En l'apartat de l'agenda d'aquesta setmana destaquem la presentació del llibre Els 14 vuitmils d'Òscar Cadillac i Puig, a càrrec del mateix alpinista. L'acte es realitza aquest vespre al Centre Cultural del municipi i està inclòs en el programa Dies de Llibres, organitzat pel campus extens de la URB i el Museu d'Història de Cambrils. Seguim en l'apartat cultural perquè aquest divendres, 6 d'abril, se celebrarà una nova sessió del cicle Qui vol un conte. La lectura, dirigida a infants a partir de 5 anys, anirà a càrrec de Rosana Andreu i es farà a partir de les 6 de la tarda a la Biblioteca Pública Municipal. El mateix dia, però al Centre Cultural i a les 8 del vespre es farà la presentació del llibre Ojos de la Sombra, de Sònia Roca Juncà. Aquest acte també forma part del programa Dies de Llibres i està organitzat pel Departament de Cultura. En aquest cas, Marc Fàbregas Mas serà l'encarregat de dirigir-lo. Canviem de qüestió. L'Ajuntament de Cambrils ha organitzat una sessió informativa oberta a tothom per tractar els pressupostos participatius. Aquest acte públic està previst el proper 9 d'abril a 8:15 de la tarda al Centre Cultural. De fet, amb aquesta sessió es dona el tret de sortida al termini per presentar les propostes que no poden superar els 100.000 euros. En l'apartat de l'agenda també hem de remarcar la tercera jornada de debat Societat de Recerca. En aquesta ocasió, els protagonistes defensaran els seus treballs de recerca, els quals tracten temàtiques ben diverses com la literatura ergòdica, el joc de rol i desenvolupament personal i Apolo i Dionís, el curtmetratge. I conclourem l'agenda amb una cita pels amants de l'òpera. El Centre Cultural acollirà el proper dijous a les 7 de la tarda les veus de l'òpera de Maria Callas. Es tracta de les xerrades quinzenals del segon cicle d'Òpera a l'Abast.